Hola, som en Marc, en Nil, la Marta i jo, en Sergi, i formem part del col·lectiu CIP, un col·lectiu d'autoedició, còmic, il·lustració, fotografia, disseny. Som una barreja d'estils i de conceptes. Jo, per exemple, faig més il·lustració tradicional i còmic. Jo em dedico més al món digital, hem experimentat més en vídeo, també en paper, en volums i amb els nostres projectes d'autoedició. Jo, per exemple, em dedico més a la part fotogràfica i també a la part d'autoedició. A mi m'agrada molt dibuixar i jo m'encarrego més dels dibuixos, de fer còmics o també de dissenyar, també ajudo una mica en tot. Ens diem CIP perquè és com quan comprimeixes un arxiu, pots ajuntar diferents arxius molt diferents, MP3, imatges, qualsevol cosa, i nosaltres som molt diferents entre nosaltres, entre el nostre estil, però tenim una cosa en comú que és l'autoedició i les ganes de crear, la creativitat. A mi el que més m'agrada és poder experimentar també en l'àmbit fotogràfic, en tema d'enquadernació, maquetació, com portar una miqueta més enllà i buscar com nous reptes, no, per dissenyar d'una altra manera. Sí, jo crec que és una cosa que tenim en comú tots, que ens agrada molt experimentar en format, anar molt més enllà per poder tenir un resultat molt més únic. Jo crec que és una cosa que ens diferencia. Formar part d'aquest col·lectiu és com tenir una excusa per posar els teus dibuixos en algun lloc, que no estiguin només a la llibreta. És no tan sols quedar-nos en el dibuix, no tan sols quedar-nos en el pensament, sinó portar totes aquestes idees més enllà, intentar que no tan sols es quedi en la pantalla, sinó extrapolar-ho a un pensament, extrapolar-ho a una interacció amb la persona. Per part del Nil i jo, Marc, portarem Lost Media, explorem sobretot de l'entorn digital, l'evolució dels espais digitals de comunicació. Parlem de com aquest espai durant el temps s'ha anat oscureciendo, s'ha anat enfosquint per les grans tecnologies, fent que el debat públic s'hagi privatitzat. L'ús mèdia són les coses que ja no es troben a l'internet. Un assaig crític sobre tota aquesta vivència de l'internet. O sigui, per nosaltres, des de fa temps, l'internet és part de la nostra vida. I fer un fanzine que sigui físic i amb tanta interacció és com una manera de representar el que és per nosaltres. Nosaltres, per altra banda, tenim Peu de Rata, que també és com un projecte principal del col·lectiu CIP. Nosaltres ens uneix molt la música i ha sigut com el nostre vincle. I amb el pas del temps vam descobrir, no, que aquí a Catalunya va haver-hi aquest moviment de contracultura als anys 70 i que va marcar un abans i un després. Ens agradaria tant, no, com tornar a aquesta època, doncs, tornar a viure aquests moviments socials, etc. I és aquí quan vam començar a investigar i vam descobrir que realment avui en dia aquest moviment segueix viu, no? Sempre també tenim aquesta idea, no, de defensar la natura, donar-li aquest valor que realment, no, s'hi mereix i que potser queda com més oblidat avui en dia. També parlem de temes més místics, no, més onírics. També és visibilitzar grups que potser no són tan coneguts o que estan sorgint, com que sigui molt interactiu amb l'usuari, perquè creiem que això, doncs, avui en dia, no, amb tanta pantalla, potser tant ordinador, s'està perdent una miqueta i és com, vale, ho volem portar, no, ja sigui cap a la disciplina d'ells com cap a la disciplina nostra. O sigui, és com una part més humana del disseny, de l'autoedició i estem molt a gust. Clar, és el bo de l'autoedició, que és tot autoedició. El 7 de juny ens podreu trobar al Festival Niu a Sant Martí Vell.